Batuca Vallirana va organitzar dissabte la tercera jornada solidària de l'entitat, una festa que tenia com a objectiu recaptar fons per al projecte Vacances en Pau de l'entitat local Vallirana amb el poble sarauí, on famílies del municipi acullen nens i nenes sarauís durant els mesos d'estiu. En aquesta tercera jornada solidària volem agrair a tots els establiments, a totes les entitats de Vallirana, dels pobles propers com el Cervelló, el Papiol, la col·laboració per la causa Vallirana amb el poble saharaui. Aquest any ha sigut una consolidació total perquè van passar de 20 de la primera jornada, 40 establiments i entitats a més de 80. Jo vinc de lluny, jo vinc de molt lluny, vinc de l'aigua i de la terra, vinc del sol i les estrelles, vinc del foc per estar amb tu. Jo vinc de lluny, jo vinc de molt lluny. La jornada va comptar amb la col·laboració de l'Ajuntament i amb més de 80 entitats, comerços i empreses col·laboradores de Vallirana, Cervelló i Papiol. Es van realitzar exhibicions, activitats infantils i musicals, xerrades, tallers i activitats diverses. Com a novetat va destacar la primera trobada de percussió de Vallirana. La gran novetat d'aquesta jornada és la primera trobada de percussió de Vallirana. Participaran Batuca Vallirana, Bandarandà, Folcat i a la Penya d'Olivella. La valoració de l'entitat va ser molt positiva, que espera poder continuar fent aquest tipus de jornades solidàries durant molts anys més.